Cròniques de Gothel. Capítol 173. Futur obscur al temple final. Alistair ha caigut al terra de l'Avern després del seu salt mortal. Perd el coneixement per uns instants, però el recupera al caure a terra i sent les paraules. ¡Vuelve a haber carne en el menú, muchachos! Veu com una muntanya de cossos s'arrepleguen al seu voltant per agafar-lo tirant-se a sobre d'ell. Els dimonis i diables lluiten entre ells a veure qui ho fa primer. El grup sobrevola la melé que s'ha format, sense ser el centre d'atenció. Tots estan lluitant per agafar el nostre matabat. Abans que caiguin tots a sobre seu, Alistair es transforma en un elefant per treure's a tots de sobre. Lulu somriu al veure'l. Eisenjorn carregant a Gorzol arriben volant i el guerrer Nan dispara amb l'Aluguer, la semiautomàtica nazi, matant a 3 de cop. Bratak torna a intentar salvar a Alistair amb un vol rasant. Però no ho aconsegueix i es queda a prop de l'elefant. Alistair el veu i aprofita per teleportar-se amb Bratak. L'àliga està tan a prop que li llencen una pluja de tridents i un l'encerta com pollastre a l'ast. Intentem salvar-los, Eisenjorn s'apropa volant i els agafa, però Alistair acaba caient. Ubirak arriba com Gandalf, en bon moment. Els ajuda convocant un celestial gegant que comença a lluitar contra tots els dimonis. Això els distreu, donant temps a recomposar el grup i fugir de la guerra. Deixem el soroll de batalla i ens dirigim cap a la ciutadella. Els tentacles segueixen menjant la muntanya de crosta i ens dirigim cap al temple. Aterrem a una capella circular de marbre, des d'on veiem una il·luminació taronja i un soroll potent d'una habitació annexa. Podem suposar que és un tentacle. El coronel convoca el seu eco i explora l'habitació adjacent. Veu que el sostre de marbre està derruït, un tentacle l'ha destrossat i està xuclant una paret, tragant marbre. El tentacle està gestionat per 2 criatures demoníaques molt grans. Paral·lelament al costat d'on xucla, hi ha una porta circular de marbre negre, com una guarda màgica. El coronel ens explica que té la certesa que és un glif contra alineaments malignes. Segurament estan perforant per saltar-se la porta màgica. Però aquest portal s'activa per només una persona alhora. Haurem de passar d'un en un. Eisenjorn intenta tirar d'amagat una foscor a l'habitació, però el veuen arribar. El paladí no podrà preparar mai cap festa sorpresa. Igualment, reacciona i llença l'encanteri. Les criatures l'ensumen, però no saben exactament on és. Fan atacs a l'aire i a vegades es donen entre ells. El tentacle es desenganxa de la paret i es mou vibrant per la sala. Lucian, que ha retingut com és l'habitació, dispara una fletxa fins al portal amb una corda perquè tothom la segueixi. L'elf va amb la corda fins la porta màgica, que s'obre. El tentacle el detecta i comença a succionar tot, però Lucian aconsegueix passar pel portal. Bratak, el següent, segueix també la corda i passa a l'altra banda, però no creua el portal per poder ajudar al grup. El primer que necessita l'ajuda és Alistair, que creua amb la corda i està molt cansat, però gràcies al semi-orc evita la succió del tentacle. Quan està passant el coronel, un atac d'un dimoni talla la corda enmig de la foscor. Eisenjorn, que sí que pot veure, ajuda el coronel i rep un atac a les palpentes d'un dimoni. També li dona al coronel la corda que se la lliga i passa per la porta del glifo. Tornem a tenir la corda disponible per creuar. Gorzol l'aprofita i també passa. Jubirak i Lulu també passen, i finalment Bratak i Eisenjorn. Deixem enrere aquesta habitació i continuem avançant pel temple. Seguim fins a una sala unes escales de marbre que baixen. Descendint per elles uns 50 metres,
tot i que estem cansats, no hi ha temps per recuperar forces. Fins que el marbre es va transformant en una cova de crosta tova que supura un líquid groc. Jubirac explica. Estamos delante de un parásito que se come todo el bien. Cualquier vida que esté aquí mucho tiempo, será consumida. Estamos cerca. Muy cerca. El túnel deixa de baixar fins una obertura de crosta. Enmig hi ha un cristall, com un mirall opac amb un fragment al terra com que s'hagi trencat. Al fons hi ha una porta amb un glif semblant a l'anterior. Mirem el cristall que no aporta cap reflex i Gorzol l'intenta reparar amb la part que està al terra. De cop, sembla que es connecti i es veu una imatge. És un lloc que coneixem. Un moll de càrrega amb vehicles com Tormento. És la bodega de la fortalesa de Zariel. Una espasa surt del cristall i empala a Gorzol i l'empeny fins una roca de darrere. De darrere del mirall apareix Aruman. Ja el tornem a tenir aquí. Continuarà.